El meu nom és Laura i junt al meu equip Agustín, Martina i Nicolàs us contarem el nostre projecte del Club d'Ir al Bany. El nostre projecte recull les dades més importants, presenta la flora i la fauna de l'ecosistema i finalitza amb consells que tenim en compte. El paratge natural està situat en el municipi d'Elx i té una extensió de 360 hectàrees. Compta amb diferents ecosistemes mediterranis, com els dunes, els camps de cultiu i els tolles. També existeixen elements del patrimoni arqueològic i etnogràfic. Aquest paratge natural compta amb gran varietat de flora i fauna. De la fauna destaquem el cirlot, el sarcel marbret, el pit-roig i les gavines. De les rèptils, les tortugues. De la flora destaquem el pipinyer, les lliris de mar, el magraner i la garrofera. Hem donat uns consells per a conservar el paratge natural. Recorda no tirar brossa al camp i respectar la tranquil·litat de l'ecosistema i no fer foc. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació.